Sí, pues per tancar la peça que ha dit el dirigent, el nostre company Vicent Just, per tancar el concert, que és una peça dedicada a Amèlia i és una peça molt rondallera, molt nostra. Espero que us hagi agradat el concert, que us hagi agradat. Si no ho has explicat, que us convidem a tots al proper concert que tindrem el dia 2 d'abril. No sé, crec que serà així també. El farem juntament amb el Cor de la Unió i serà una gala lírica, en òpera, en 2 solistes, en tot un cor i en un muntatge espectacular. Us esperem a tots el dia 2 d'abril.